La reflexoteràpia és una tècnica manual d'origen molt antic, mil·lenari, ve de diferents cultures, però és una tècnica que fa un segle s'ha sistematitzat des dels Estats Units, un metge que es va dedicar a reunir totes les tècniques que s'havien anat realitzant des de diferents cultures i és la que estem utilitzant actualment ara a Europa i a la resta del món. Aquí a l'hospital tenim l'oportunitat de gaudir del servei de reflexoteràpia des de fa ja 10 anys. Inicialment va ser i continua la coordinadora, la doctora Viviana Carrasco, però al llarg d'aquests 10 anys la seva tasca ha anat augmentant i en aquest moment l'equip s'ha ampliat. És una teràpia que fem servir exclusivament les nostres mans i podem actuar a través d'una part del cos per influir en la resta de l'organisme. Des d'una part petita del cos tenim accés al funcionament de tots els sistemes i els òrgans que ens fan la nostra funció vital. I en aquest sentit, la finalitat de la tècnica és regular el funcionament de tots els sistemes i òrgans del nostre cos. El primer efecte que s'observa és una relaxació, una sensació de benestar del cos i aquesta primera acció ja facilita, predisposa a que tots els sistemes funcionin amb més bona coordinació, més bona sincronia i per tant ajuda, facilita que el cos faci les feines necessàries per restablir la salut. Perquè clar, fem reflexoteràpia quan hi ha una alteració de la salut, quan hi ha una malaltia o quan hi ha uns indicis que hi ha alguna cosa que no funciona bé. La reflexoteràpia es pot utilitzar a qualsevol tipus de pacients. Podem utilitzar-ho en qualsevol tipus de malalties i podem actuar en qualsevol fase de qualsevol malaltia. Bon dia! Bon dia! Que hi és l'Aleix? Sembla que sí. Sí? Sí. A veure, Aleix, que ets per aquí? Hola, què tal? I amb els nens amb càncer és molt útil perquè l'estat de salut està molt modificat, està molt alterat per la mateixa malaltia, pels tractaments mèdics que utilitzem i és una ajuda a que el seu cos agafi una miqueta més el ritme, l'equilibri per poder suportar, per poder ser sensible als tractaments que se li donen i aquests tractaments són més útils, més efectius. M'ha tocat una mica els peus, per aquí i per aquí. I ja està. Em sento relaxat. Aquí a l'hospital hi ha una aposta per al tractament global del pacient, per a tot el que pugui ser beneficiós dins de totes les mesures complementàries. Dins d'aquest abordatge integral del pacient, la reflexoteràpia, com medicina complementària, es va considerar un tractament que podria oferir benefici als pacients. Però el cert és que és un tractament complementari i que ofereix una millora de la qualitat de vida, del confort dels pacients evidents, dit per ells mateixos, evidentment. Donem relaxació, els nens se senten en un estat de benestar i de placidesa molt agradable, podem ajudar a disminuir algun dels dolors que tenen els nens, amb les diferents fases de la malaltia suavitzem algun dels efectes secundaris dels tractaments o de les sortides de quiròfan. El sistema digestiu és molt sensible a la reflexoteràpia i a la vegada el sistema digestiu també és molt sensible a la quimioteràpia i a les malalties i per tant podem ajudar a regular totes les alteracions que puguin haver-hi del sistema digestiu, que si dolors abdominals, que si estrenyiment, que si diarrea, que si nàusees, que si vòmits, que són efectes molt habituals amb els tractaments de quimioteràpia. A vegades m'adormo quan m'estan fent el massatge. I és una estona com una finestra que obre aire fresc i que els dona un cert grau de llibertat, perquè els donem el permís de rebutjar, si cal, el nostre tractament. Pensem que és una situació prou terapèutica tenir capacitat, donar-los permís per dir no en alguna situació que aquí aquesta malaltia no els dona gaire marge d'escollir.
I realment podem dir i hem apreciat que les famílies, que sobretot els pacients, els mateixos nens i nenes, aprecien i noten aquest benefici global dins de les mesures que poden oferir per al seu confort. Ella es deixa anar, es queda molt relaxada, en alguns casos, en alguns dies concrets es queda ben adormida, segons com ella també està en aquell moment, segons el procés de la malaltia. Però sempre és positiu, vull dir, si un dia està molt excitada, doncs la tranquil·litza, si està amb dolor també la tranquil·litza i es deixa anar molt muscularment, és positiu, és totalment positiu. La previsió és, nosaltres oferim un cop a la setmana als nens que estan ingressats a la planta d'oncohematologia, a tots els nens que vulguin rebre-ho. Demanem permís sempre abans d'entrar a l'habitació o quan entrem a l'habitació si volen rebre el tractament, i si l'accepten fem, i si no l'accepten ells o la seva família, doncs no fem el tractament sense cap problema. La gent és molt receptiva. Hi ha algunes situacions molt puntuals, molt concretes, per situacions personals, però en general el que l'ho han experimentat una vegada, tant les famílies com els nens ho accepten, ho toleren i ho demanen molt fàcilment.